Gràcies, senyor alcalde. Bé, Gandia necessita, des de ja fa molt de temps, un catàleg de béns i espais protegits complet. Un catàleg que arreplega tots els elements patrimonials a conservar d'esta ciutat, tant de la zona del nucli històric i del Raval, però també de la resta del municipi i de l'extraradi. Fa molt de temps que el nostre Ajuntament hauria de comptar ja amb aquest catàleg de béns i espais protegits. Ja fa molt de temps que el nostre Ajuntament es troba fora del termini marcat per la llei de patrimoni per tal d'elaborar-lo, perquè si no recorde mal, crec que és de l'any 2009, quan ja hauríem de comptar amb ell, ara fa exactament aproximadament 4 anys, i que ja hauríem d'estar treballant amb ell i no amb modificacions puntuals del perímetre única i exclusivament. Del que parlem avui no és d'aquest catàleg de béns i espais protegits, sinó que parlem d'una nova modificació del perímetre, la quarta modificació del perímetre, ja si no recorde mal. L'inici, com bé ha dit el senyor Abat, de la declaració com a bé de rellevància local del nucli històric de la vila i del Raval, així com de la identificació dels BIC i BRLs i els seus entorns de protecció. I no està mal com a primera passa. No està mal perquè ja fa temps que haurien d'haver tingut això fet i acabat. Ja fa temps també que venim reclamant-lo i si és l'inici, que vaja endavant. Però això, tal com ja vaig manifestar també a la Comissió d'Urbanisme, no ha d'implicar la substitució del que realment és el catàleg de béns i espais protegits de la ciutat, que no és sols del nucli històric de la vila i del Raval, sinó de la totalitat del municipi i de l'extraradi del mateix. I que em tranquil·litza, i dic que em tranquil·litza, escoltar el senyor Abat que començarem a elaborar, si més no, el més aviat possible. Perquè a la nostra ciutat resten encara moltíssimes infraestructures, moltíssims elements que si no iniciem els tràmits per a la seva conservació acabarem perdent-los. I ahí tenim exemples com l'Alqueria Martorell, l'Ermita Sant Antoni, l'edifici de peons caminers i moltíssims altres. I això, una ciutat com la nostra, una ciutat amb una quantitat magnífica d'elements patrimonials, no s'ho pot permetre de cap de les maneres. El nostre grup del bloc Compromís hem analitzat detingudament la documentació de modificació del perímetre i observem algunes coses que no compartim i que així vam manifestar també a la passada Comissió d'Urbanisme, elements patrimonials que nosaltres observem que no s'han tingut en compte i que sí que estan dins d'aquest nucli històric de la vila i del Raval, del qual ara modifiquem, i que no apareixen en aquesta relació, zones que comptaven amb una protecció determinada l'any 2009 i que ara desapareix aquesta protecció i no entenem ben bé per què, i moltíssimes altres qüestions que ens queden en l'aire i que no ens han sigut del tot aclarides. És en aquest sentit que, donat que ens trobem avui sometent a votació, com hem fet abans, el pla de participació pública, i novament torno a repetir, una ferramenta que utilitzarem per a que qualsevol persona interessada pugui al·legar, opinar i definir sobre aquelles qüestions que no veuen clares o que no troben del tot satisfactòries, i donat que nosaltres, li pese a qui li pese, sempre hem estat grans defensors d'aquesta participació pública, ens abstindrem i presentarem, com ja vam anunciar també en la comissió pertinent, les al·legacions sobre aquelles qüestions que no compartim o que observem que no queden del tot clares en la redacció d'aquesta modificació. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Miquel, senyor Mascarell.